dia, estimats oients. Això és Pla Seqüència. Avui som aquí per parlar de Star Wars. I per fer-ho hem portat un convidat, però que ja arribarà quan arribi el moment. Sí, perquè tampoc és tan especial com... No... Bueno, Vale, ara aquí posa el Nil parla amb el públic i tal. sí, perquè no mai sé què hem de dir en aquesta part. Què els hi vols dir avui? Bueno, que estiguin preparats, que els hi envio molts records, que espero que la seva família estigui bé. Molt bé. I si es diu Star Wars, Star Wars, com li he de dir? Depèn, li pots dir la guerra de les galàxies. No, però com li dic, tu com li dius? Jo, depèn. Si em dirigeixo a un fan més ancià, li dic la guerra de les galàxies, perquè no entén I Star si ara Wars. estiguessis aquí amb un expert o dos i el Nil? No, li diria Star Wars. Star Wars. Star Sí, Wars. posant una mica d'accent, però no molt. No molt, perquè si em poses molt sembles anglès i tampoc t'interessa. Perfecte. D'acord, doncs passem a la cartellera. Molt bé. S'ha anunciat Star Wars Starfighter. Wow! Bueno, que és una pel·lícula protagonitzada pel Ryan Gosling. Sí, de La La Land Gosling. i l'especialista. I entre moltes altres coses més. El diari de Noah. També. La temàtica no se sap de què anirà. Jo crec que té a veure amb un Starfighter. Sí, No sé per què. sí. Bueno, jo crec que en realitat de Yoda, però... Sí, vés a saber. Però el que està bé és que està dirigida pel Shawn Levy, que és el director de Deadpool 3, el productor de Stranger Things. Sí, no tinc clar com sortirà perquè és una cosa estranya. Home, segur que és una pel·lícula gamberra, amb humor. Sí, Jo ho veig, sí, el Ryan Gosling sembla ser que serà un pilot, això, d'una nau espacial. Té sentit. Però és que també s'estrenarà The Mandalorian i Grogu. Sí, Grogu és el Yoda petit. El Baby Yoda, sí. El Baby Yoda. Continuarà les aventures dels dos personatges i anirà preparant el conflicte final d'aquesta nova fase en què es troba la saga. Sí, perquè ara això és com Marvel, fase 1, fase 3. Jo crec que l'han cremat extremadament molt, el Baby Yoda i el Grogu. Però és igual, I el Mandalorian. és mono el Baby Yoda, la gent No és anirà a mono, veure. és lleig. I l'estan cremant, està hasta la sopa. O sigui, Sí, van fer Mandalorian, vale? Van fer Boba Fett, que Boba Fett es va colar molt fort, el Grogu aquest, però és igual. I també ja s'ha anunciat una nova sèrie, que es diu Sí. Maul the Dark Lord. Saps qui és el Darth Maul? home, És el- si feia un programa sobre Star Wars, suposo que sabré qui és. Sí, sí. Aquest. És aquest, molt bé. Doncs el cas és que el Darth Maul és el dimoni aquest que heu vist aquí, que surt a l'episodi 1 per morir, Sí, és la seva feina. però que es veu que no es mor, perquè ningú mor a Star Wars. Home, jo crec que fa bona pinta la sèrie aquesta, a més serà d'animació, i ens explica el seu ascens al món del crim, a la galàxia, que són coses que potser no estan tan clares Sí, com funcionen, i pot ser interessant desenvolupar-ho, en certa manera. però molta gent es pensa que es va morir a l'episodi 1. Sí. No es va morir a l'episodi 1. Es veu que no. Es veu que no perquè l'amor dels fans el va salvar. Anava a caure i van aparèixer un munt de fans. Bueno, des de que l'emperador no va morir... No, ja... No, Ah. De fet, ell va ressuscitar abans, Spoiler? Spoiler, com? L'emperador... Que quedi clar, Sí, hi ha spoilers en aquest episodi. però molts. De tot, bàsicament, de tot Star Wars. Potser està bé que us ho mireu abans, o no, si no us importa, però... Però proseguim. També s'estrenarà Ahsoka, temporada 2. Sí, però no sé, la temporada 1 tenia algunes coses que estaven bé, però jo la vaig veure i era més aviat dolenta. Molt dolenta. Sí, I, bueno, hi ha moltes coses anunciades. sí, uns 6 o 8 pel·lícules més, 2 trilogies noves, és igual tot això, ja heu entès el concepte, no? Hi ha moltes sí, coses. o sigui, és com Marvel, que tenen tot un munt de coses planejades i ja està. Molt bé. Doncs ara podem enllaçar aquesta cartellera amb el tema d'avui, perquè... Sí, perquè ja ho hem dit, hem portat un convidat de Star Wars. No! Que es posi els cascos. Bon dia, nois. Bon dia. Sóc el Vial Carreter. I sóc bastant friki de Star Wars. Molt bé. Molt bé. Bona presentació. I de què vens a parlar? Doncs, primer de tot,
he portat un amic, un altre expert sobre Star Wars, que passi, sisplau, l'Ivan. Espera, però que primer encengui la llum. La llum, sisplau. Està aquí. Ja pot passar. No pot ser, tenim el duo galàctico. Mai millor dit. Sí. Bueno, presenta't tu, si vols, Ivan. Espera. Sí, tu pots prendre amb calma. Bueno, doncs, bones, em dic FN2187. Els meus amics em poden dir Finn. What's your name? FN2187. That's what? That's the only name they ever gave me. Ryan Houston. FN, huh? Finn, I'm gonna call you Finn, is that alright? Finn. Yeah. És broma, em dic Ivan. I, bueno, us vinc a fer una mica de suport amb personatges i històries. Molt bé. Bueno, són gent que sap molt. L'Ivan té una veu extremadament radiofònica. Sí. I el Biel ha estudiat recentment totes les pel·lícules. L'Ivan no li feia falta perquè ja domina. Jo m'he vist recentment totes les 9 pel·lícules principals de Star Wars per vindre ben preparat a aquest programa, ja que des de ben petit, quan vaig veure la pel·lícula 7 de Star Wars al cinema, vaig quedar fascinat per les animacions, per com estava feta, per les batalles, el concepte de la pel·lícula també, i em va semblar tan impressionant que em vaig acabar comprant totes les pel·lícules en CD. I vas començar per la 7. I vaig començar per la 7 anant al cinema amb els amics de... o sigui, amb la colla d'amics dels meus pares. I vas quedar fascinat. Vaig quedar... I tu, Ivan, com vas començar amb això de Star Wars? Jo, de fet, va ser així d'un dia per l'altre, estar a casa i va vindre mon padrí i em va dir, escolta, que jo he d'anar, estàvem només nosaltres dos sols, em va dir, jo he d'anar un moment a comprar una cosa, si vols mira't una pel·lícula que està molt bé, jo no sabia quina era, i doncs vaig començar a mirar-me i vaig dir, ostres, està molt xulo, la trama està molt bé, i va ser de les primeres, que va ser l'episodi 3. Ostres. És un començament dur, l'episodi 3. Sí. Bueno, no sabia ni de què anava, però dic, uah, això Home, va captivar, no? Naus que floten, sí. A mi l'episodi 3 és el meu preferit, sobretot la batalla final del Obi-Wan Kenobi contra l'Anakin, allí al lloc aquell amb tota la lava allí baixant al riu. Home, hi ha molta tensió. És impressionant. Sí. I la pirueta final que fa l'Anakin Skywalker, que li acaba tallant les cames mentre que fa un backflip. No, està tot molt ben currat. Sí. Està molt ben fet. Quina és la teva preferida? Bueno, jo no en tinc preferides, perquè me semblen totes molt xules, però les que diria que estan molt bé, per exemple, seria la 2, l'episodi 2, o m'agrada més les sèries que han fet, però si te digués una, seria Rogue One. Està bé. I tu, Roc? Jo, la meva pel·lícula preferida potser és l'episodi 6, perquè el trobo un molt bon desenllaç de la saga, en general. La teva? Estava esperant a que m'ho preguntessis. També és el 6, Molt bé. però per la varietat d'elements que hi ha, perquè per una cosa està el Java, Ossets de peluix. l'altra estan els Ewoks, que molen molt, els Jawas també, els bitxos aquells, i acabem el desenllaç, que és brutal. Comencem, no?, repassant una mica la importància que va tenir. Bueno, doncs parlant de començar, les pel·lícules no van començar per la pel·lícula 1, no? No, de fet van començar per la quarta pel·lícula amb l'únic títol de Star Wars, Sí, la Guerra de les Galàxies. perquè el George Lucas li volia posar episodi 4, però no li van deixar perquè era una bestiesa molt gran començar una saga per l'episodi 4, no tenia sentit. I com és que va començar per la 4? Sí, o sigui, ja tenia tot... Llavors se suposa que ja tenia tot lo d'enrere com escrit, no?, o guionitzat, o ho tenia al cap com per posar l'episodi 4, no? Sí, ho tenia pensat superficialment, però sí que és veritat que tenia un munt de punts sobre tot el passat, perquè va fer una mica com Tolkien, no?, que es va estructurar el seu món abans de començar Home, a això escriure és sobre ell. fonamental per començar una saga. Bueno, Sí. Els típics esbossos que al final es converteixen en algo impressionant, però després hi ha els esbossos que acaben siguin esbossos. Sí, bueno, es veu que el va inspirar una pel·lícula que es diu La fortalesa amagada, Sí. de l'Akira Kurosawa, que li va fer com arribar a una bona història i es va basar en un escenari exòtic com és el Japó feudal. Sí, perquè en aquella època ningú sabia res del Japó feudal i es va quedar impressionat com es podia transmetre una història dintre d'un món fictici totalment. Sí. Llavors,
es va posar a pensar on ho podia basar una història que fos així impactant i va pensar en l'espai, que és totalment inexplorat. Però bueno, centrem-nos en l'argument. Com comencen aquestes pel·lícules? De què va Star Wars en general? Potser, Ivan, tu ens ho pots dir? Doncs Star Wars tracta de, per exemple, estan en una galàxia molt gran i doncs diguem que ja ve anteriorment, amb segles d'anys i segles, que hi ha problemes de a veure qui domina l'univers, és a dir, si unes persones, si uns extraterrestres... I llavors... Bàsicament el Sith, o sigui, Sí. sempre han sigut el Sith, i després doncs el que jo crec és que van haver-hi com els Sith des de sempre i després es va com desenvolupar el Jedi, No, com per contra... no, però lo de tema Sith i Jedi sempre ha estat, cronològicament, sempre hi ha estat, perquè hi ha vídeos a YouTube de lluites Jedi i Sith que no estan oficialment Sí, que han reconegudes, han estat des de sempre, però no? han estat des de sempre, sí. Però el que vols dir potser és tu la rebel·lió. Sí, o sigui, jo crec que, o sigui, al principi era tot com una galàxia més en pau i de sobte es van aixecar el Sith i després, com a les pel·lícules a la 7, la 8 i la 9 surt com el primer Templo Jedi, doncs jo crec que va ser una persona que va començar doncs com a explorar la força, però un costat de la força que el va fer tirar més cap a la zona de l'equilibri i de la pau, i com al veure que el Sith era tot el contrari, que el costat de la força del Sith era el contrari, doncs al final va començar a lluitar contra ells. El James Mangold farà una pel·lícula sobre l'origen dels Jedi, l'està fent de fet, i pot ser interessant, en la qual es veurà això, l'origen dels Jedi i de la seva contrapartida, que són els Sith. I és això de que es disputen constantment el domini de la galàxia, els que volen dominar són els Sith, però la pel·lícula aquesta és molt interessant perquè va ser un abans i després en tot el cinema. Sí, però per què? Doncs, en part, ho vam comentar en el programa anterior, mireu-vos Pla Seqüència, el merchandising de les pel·lícules, que en aquesta va esclatar i es van començar a fer la major part dels ingressos gràcies a això, i no a la pròpia pel·lícula. De fet, Star Wars té moltíssim merchandising i segur que treuen un munt de pasta, Sí, quasi que treuen més diners amb com la això. samarreta del Rock. Sí. Com les espases làser aquestes... No, són reals. Són reals. Són reals. Vigila de No t'apuntis. no t'apuntis. No sé. I una cosa curiosa de l'episodi 4 és que això que dèiem de totes les notes que hi havia, el George Lucas va escriure un guió que era molt llarg, extremadament llarg per la pel·lícula, i li van obligar a tallar, però el que va fer va ser dividir-ho, i va deixar uns esbossos que acabarien sent els següents 2 episodis. I la sinopsis d'aquest episodi 4, o sigui, sobre què va aquest episodi 4? Doncs l'episodi 4 comença amb el Luke Skywalker al planeta, doncs, Tatooine. Comença a Tatooine, que, bueno, doncs, o sigui, sense tindre en compte les 3 primeres pel·lícules, doncs és una família que viu amb els seus tiets perquè la seva mare és morta, viu amb els seus tiets allí com a un forat sota terra, doncs tindreu per aquí una imatge, i doncs bàsicament el Luke va comprar 2 droides que et porten el missatge de la princesa Leia, i doncs bàsicament veu el missatge de la princesa Leia i diu que necessita l'ajuda de l'Obi-Wan Kenobi, i doncs al necessitar l'ajuda de l'Obi-Wan Kenobi, ell no coneix el Obi-Wan Kenobi, però coneix el Ben Kenobi. Llavors va buscar el Ben Kenobi, que de fet a l'R2 i comença anant ell sol perquè és al final la seva missió, i un cop troben a l'Obi-Wan Kenobi doncs ja es veu tot o sigui que és un Jedi, li dona l'espasa làser i el comença com a entrenar una mica, i doncs després doncs busquen o sigui, un transport per anar a ajudar a la princesa Leia a rescatar-la allí al transportador, i doncs Bueno, i així va tot, no? sí, i així va tot, o sigui, el rescaten, mor a l'Obi-Wan, que... Bueno, no mor exactament, o sigui, sí que mor, però no el mata el Darth Vader. I això és a la 4ª pel·lícula. Això és a la 4ª pel·lícula, mor Obi-Wan Però, Kenobi. bueno, tu, Ivan, ho sabràs sobre tot això. De fet, l'Obi-Wan mor, diguéssim, absorbit per la força. Una cosa molt rara, és molt estranya, perquè no et mata ningú, sinó desapareixes. És com Perquè Thanos, Es veu a la pel·lícula, no?, que el van Sí. a matar i abans de que desapareix. li travessi l'espasa làser, fum, desapareix.
però es queda en la ment del Luke, perquè més endavant, quan Luke Skywalker va a destruir l'estrella de la mort, sent una veu dient-li que faci servir la força com a arma per poder destruir l'estrella de la mort. Sí, és el que la Rey a la novena pel·lícula doncs intenta comunicar-se amb els antics Jedis mitjançant la força. Sí, que la força què és exactament? Doncs la força és com una cosa que té totes les coses, tots els sers vius, és una força que es mou a través de les coses i que fa que tot estigui tècnicament interconnectat i doncs que bàsicament hi ha gent o éssers extraterrestres que el tenen com els seus nivells de força estan més elevats i llavors poden arribar a controlar-la i a utilitzar-la com un aliat. Però si n'abuses massa o no saps dominar, o sobretot tens pors que no n'hauries de tindre, doncs pots acabar corrompint-te amb la força i doncs acabes sent un Sith. Que el Sith és aquest que ha estat corromput per la força i s'ha passat al lado oscur, no? Sí, però també hi ha Sith que i van allí doncs, per explorar el lado oscuro com diu l'emperador Palpatine, que bàsicament diu que ell va començar a explorar-ho perquè volia, per curiositat, i va acabar doncs, com absorbit. Clar, però perquè la filosofia del Sith es basa en fer servir aquesta energia que uneix la galàxia per al benefici personal, i això és el que els corromp, el seu egoisme al final. Això és una mica el que se'ns presenta a l'episodi 4, però després passem a l'episodi 5. Sí, perquè pel mig hi va haver un especial de Nadal, que no sé si el coneixeu, és horrible. Els actors afirmen no haver-hi participat, per tant... Però sí que participen. Sí que hi participen, però el Mark Hamill surt amb la cara tota desfigurada. Què és el Mark Hamill? El Mark Hamill és l'actor del Luke Skywalker, el protagonista. Sí. Va patir un accident de cotxe i està fatal. En sèrio? Sí. Però després surt bé a les pel·lis. Sí, perquè es va fer una operació que el va canviar una mica, però això ho justifiquen aquí a l'inici de l'episodi 5, perquè és atrapat en una cova de gel, passa molt de fred allí i tal, i el capturen i s'està a punt de menjar una bèstia. Sí, una espècie de yeti. Sí, i després té una ferida al nas, que és per això que l'han de curar, i també agafa un terrible encostipat, el Luke. Sí, que Han Solo el va haver de rescatar posant-lo dintre dels ventres d'un animal que estava allà, i que després, com vas dir tu, ha sigut refigurat la cara amb un tanc de Bacta, que és un dipòsit de vidre amb un líquid verd on estàs allà molta estona on et regeneres, el típic de les pel·lícules que estan els dolents allà regenerant. Una mica bola de drac, no? Sí, bola de això estava drac, pensant. Sí, que surt allí Son Goku dintre la nau del Freezer, allí regenerant-se. I tu, Nil, saps algun mètode per curar-te d'un encostipat que no sigui amb un tanc de Bacta? De fet sí que el sé, Sí. i és ni més ni menys que Inspirat Fisioteràpia. Bueno, no sé si sabeu què és Inspirat Fisioteràpia, vosaltres. No. Jo sí que ho sé perquè sóc fiel oient de Pla Seqüència. Ostres, Ivan, hauries d'haver dit que sí, eh? Bueno. No, però ell ho fa aposta perquè li expliqui què és Inspirat Fisioteràpia. És la millor fisioteràpia respiratòria feliç de Reus. Sí, de Reus i de tota Catalunya, de fet. Sí? En aquest lloc pots anar-te a curar de totes les malalties respiratòries que tinguis. Bueno, Potser Darth Vader... és veritat, Cert. Darth Vader segurament necessita anar a Inspirat. Jo crec que el Luke Skywalker s'hagués regenerat més ràpid si hagués anat a Inspirat, no que si hagués estat dintre el líquid verd. No. Clar, però bueno, hi ha gent que diu que l'episodi 5 és la millor seqüela de la història. Esteu d'acord? Bueno, a veure, no és la millor, però hi ha molta trama. Com a seqüela està molt bé, Sí. no? Sí, però o sigui, és com el que has dit tu o el Roc abans, que ja volien fer d'abans, però al final no els hi van deixar. I també, jo crec que a Star Wars un gran apoyo que els dona al principi de les pel·lícules són les lletres, del principi. Sí? Jo crec que és un gran apoyo doncs, per fer com la pel·lícula una mica més curta i també a l'hora de com explicar més el lore del principi. De que ha posar-te passat en situació, no? Sí, de posar-te en situació
inclús podria mirar-ho una persona que no ha vist en la vida Star Wars. O sigui, podria mirar una pel·lícula al mig i més o menys entendre-ho. Que potser és el que us va passar a vosaltres, que vau Sí, començar... amb la 7. Amb la 7, tu De fet, amb mirar-te-les així desordenades ajuda molt perquè vas fent com un puzzle, saps? I, per exemple, te mires la 5, després la 8, la 7, i vas anant encaixant i després, quan t'ho Te quadra pregunten, tot. te quadra tot. Efectivament. Aquesta pel·lícula té un gir de guió que és potser el més recordat de tots els temps, que és una frase icònica que diu el Darth Vader al Luke, que és... Algú pot citar aquesta frase? Jo soy tu padre. Jo sóc el teu pare. També el no és força icònic. Sí, és... Amb la mateixa mà tallada que el Darth Vader també tenia tallada, exactament la mateixa. De pare a fill. Bueno, de fet, és una cosa que es va fer molt famosa, no?, de la pel·lícula. Sí. Curiosament, en George no és el director d'aquesta pel·lícula, Com? sinó que ell va fer només la producció perquè estava fart de que la 20th Century Fox, que era la productora, el limités, i llavors va decidir pagar-s'ho ell, la nova pel·lícula. Ah, sí? I llavors és de Lucasfilm. Sí, és de Lucasfilm completament, i la va produir tot ell, per així emportar-se també tots els diners del merchandising, perquè clar... Perquè ja sabia com aniria, no? Sí. I, per tant, el director va ser un tal Irvin Kershner. Kershner. Irvin Kershner, que és un director que va portar com un toc diferent a la saga, com va fer bé. Sí, també es veu a la pel·lícula aquesta que guanyen més els bons. O sigui, jo crec que Star Wars lo que passa és que sempre o guanyen els bons amb una pel·lícula o després guanyen els dolents. Sí. Primer hi ha després una cosa i després l'imperi contraataca o tot va fatal. I és com l'equilibri cada pel·lícula. Efectivament. I ara s'ha convertit en una pel·lícula de culte, i després va venir l'episodi 6, que és, per la crítica el troba pitjor, però Nil, a tu i a mi ens agrada molt. Sí. Què n'opines sobre això? De fet, a mi també, i sobretot el que m'agrada molt és que com la batalla entre, doncs, o sigui, de pare i fill de Skywalker i com, o sigui, la part final de que doncs, al final el Darth Vader doncs s'acaba rebel·lant contra el Sith i doncs com que torna a ser bo durant 10 minuts. Sí, una que després s'acaba de morir. És perquè no anava inspirat fisioteràpia, però... A mi em va impactar molt quan se treu la màscara i té tota la cara allí cremada i tot. Això si hagués anat inspirat Tampoc li hagués passat. no li hagués passat. Efectivament. I potser sí que els Ewoks són com a més infantiloides, perquè són ossos de peluix, però tampoc, dintre del que cap, no són tan horribles. Vull dir, són uns alienígenes més. Bueno, a veure, es nota que està molt guionitzat perquè no té sentit que uns peluixos puguin atacar uns soldats que estan preparats. Home, jo crec, Ivan, que no representen peluixos, o sigui, que representen animals, Sí. Sí, bueno, van amb roba així de joguina. Són nens, saps? són nens disfressats. Són nens? Són nens. De fet, jo em pensava al principi que eren com cries de Wookiees. De Wookiees. Sí, Chewbacca, sí. Sí, Ja. que eren com que el Chihuahua com que era el jefe o alguna cosa així. O sigui, això ho pensava jo quan era més petit. Ja. Bueno, però es porten, els Wookiees amb ells. Sí. Bueno, però no tenen el mateix idioma, No, perquè el Chihuahua no. després s'intenta comunicar i no ho acaba d'aconseguir. Amb el Chihuahua... I prenen el C-3PO com el seu déu. Ah, o sigui, els Ewoks el prenen com l'adoren i volen cuinar el Han Solo i el Luke Skywalker en nom de com que tenen el seu déu present. Sí, home, aquelles escenes són molt humorístiques Sí. i deixen moments com el que el Luke es besa amb sa germana. Sí. Sí. Abans de saber-ho. Sí, Per sí. això- Bueno, Si sapiguéssim altres coses... sí, allí... És que això va passar just al final de l'episodi 5 i en aquest episodi van decidir que era sa germana i ho van intentar així... Que... Bueno, igual que Està feo. la Padme i l'Anakin, no? Ah, bueno, Ui. quina és la teva teoria amb la Bueno, Padme? a veure, si anem a mirar-ho, no s'ha d'anar molt lluny. La Padme, si no sabeu què és, us poso una mica en context, és Tenim la foto aquí. sí, la princesa de Coruscant, no?
Bueno, No, de Coruscant no, Coruscant era el planeta que és com la gran ciutat. La capital. Ella és senadora de Coruscant i és reina de Naboo. Fins que Això, deixi la de feina. Naboo. bueno, doncs diguéssim que volen que la princesa es mori, però bueno, l'Anakin és, diguéssim, el seu guardaespatlles, però resulta que la princesa, anys enrere, va anar a buscar l'Anakin de petit, o sigui, quan tenia... Bueno, set o vuit. no exactament, anaven cap a Coruscant, però van tindre una avaria a la nau i van haver de parar a Tatooine, que era com el planeta que els hi quedava més a prop per intentar comerciar, i a la botiga estava allí l'Anakin. Sí, I l'Anakin li diu la típica frase que hi ha o sigui, la mítica que eres un àngel, no sé què, eres hermosa. sí. I doncs, al final, doncs, com que s'acaben fent amics i degut a una tormenta d'arena, acaben tots embolicats en curses de carreres. Sí, bueno, això ara en parlarem sobretot de les preqüeles, però jo crec que el més important és que es porten 15 anys, Sí, més o menys, i... perquè en Lucas va acabar destrossat després d'haver fet l'episodi 6 perquè la seva dona el va deixar, el director que havia de fer això la va liar. Sabeu la barcassa del Java? Sí. Doncs el director que era nou en produccions tan grans i va ordenar construir tota la barcassa del Java per mirar-la i dir, entenc, i tornar-la a desconstruir gastant-se centenars de milers de dòlars en aquell muntatge, i el Lucas va haver de repetir un munt d'escenes i va acabar Bueno, fatal. però jo trobo que la barcassa del Java Seguiu. està molt ben aconseguida. Sí. Perquè, doncs, o sigui, també com Luke va allí i rescata tothom, queda molt èpic tot. I com està, doncs, allí que acaben tots al final dintre el monstre aquell mil·lenari o alguna cosa així. Perquè això que dius és algo curiós que té a veure amb el tema que tractarem ara, que són les preqüeles, i són... Lamentablement se'ns ha espatllat la càmera, de manera que dividirem aquest programa en dues parts, aquesta i una altra que sortirà d'aquí un parell de dies al nostre canal de YouTube i de Spotify. Us hi esperem. The Force will be with you, always.